Un grup de voltors ataca el distribuïdor del pa Bimbo. Els voltors s'han tornat agressius des que es va prohibir deixar animals morts a l'aire lliure. Al principi atacaven cries indefenses i bèsties ferides. No contents amb això, amenaçaven els mateixos pastors. Van arribar a picotejar embotits, entrepans i botes de vi. Els atacs es van fer més intensos i les aus de rapinya van organitzar-se en manada utilitzant estratègies pròpies de guerrilles. Van ampliar els seus objectius fins a atacar a distribuïdors alimentaris. Ens ho explica el nostre enviat especial, Cinto Boada. Així té. Per aquesta carretera passen cada dia molts transportistes amb camions plens de menjar. Aprofiten aquestes àrees per a fer un descans. Ahir a les 4 de la tarda, hora Ribagorçana, Serafín Mantos, el distribuïdor del pa Bimbo a la zona, es trobava fent la migdiada en la seva furgoneta. Quan va eixir a pixar, s'hi va trobar envoltat per un grup de buitres. ¿Es así, Serafín? Bueno, uno de ellos me dijo que si me giraba me picarían todos los huevos, me amenazaba. Mientras los otros cabrones rapiñaban de las cajas, los donetes, los donuts, el pan Bimbo. Unos hijos de puta. Míralos, míralos, que ya vuelven. ¡Cabrones! Tomad pan Bimbo caducado. ¡Ahí os empachéis! ¡Hijos de puta! ¡Ojo, ojo! ¡Que vienen quebrantahuesos! ¡Quebrantahuesos! Y esos sí que son cabrones. Talla, talla, xic! Com els peleadores ecologistes! ¡Ratas! ¡Puta! ¡El aire! ¡Órale! ¡Ratas del aire! ¡Rapaces! Este es el blanco. ¡Albino!